Hola, de nou amb tots vostès, amb una nova candidata, en aquest cas, nova representant en Sollana Televisió en aquestes eleccions municipals 2015. Tenim en aquest cas a Cecilia Fors, moltes gràcies per haver acceptat la nostra invitació, cap de llista del grup Independents per Sollana, un grup que després de 24 anys d'encapçalar-lo Joan Benito ha donat pas a noves generacions, noves cares. En aquest cas és la primera volta que estàs com a cap de llista. Per què decidides pegar-hi pas endavant? Perquè era hora d'una renovació. Quan ja portava molts anys, ell mateix va decidir donar pas a la gent jove, se presentaren diversos candidats, però com som un partit democràtic, se vota entre tots i vaig ser elegida jo. Podríem que fes una valoració dels que han sigut aquests 4 últims anys, tant en la posició com també des del punt de vista de l'alcaldia. Què creus que s'ha fet per Sollana? Què creus que es hauria d'haver fet? I quina penses que ha sigut la tasca, en aquest cas, de la posició en aquesta legislatura passada? Doncs bueno, en el tema dels que han governat en aquesta legislatura, com hem ben dit moltes vegades, a nosaltres com l'oposició, ha sigut falta de transparència total, falta de comunicació total, no hi ha hagut consens amb l'oposició, no han comptat amb l'oposició per a res, ha sigut tot a base de decrets, ho dic jo i ho faig jo perquè vull jo fer-ho. I en plan de l'oposició, al principi sí que segur, sí que és ben bé que no s'hagueren prou units, després s'unirem, i moltes coses s'han tirat endavant perquè el Partit Independents o s'abstès o ha votat a favor. Perquè si no el poble s'haurà mantès igual com fa 4 anys. I com el poble no té culpa de res, nosaltres vam tindre que tirar endavant. I molt, a pesar nostre, li van tindre que donar moltes vegades el vot d'abstenció o a favor. S'ha arribat a plantejar en aquesta passada legislatura o en l'actual, que ara si ben poc acabarà, el fer un front comú i agrupar-se per a saber-se com a qualsevol de les opcions polítiques en l'alcaldia de Sollana? A veure, se planteja en un moment, però com teníem tanta falta d'informació, perquè nosaltres enteràvem per el carrer, no ha hagut un consens en l'oposició perquè és que no s'han enterat de res. Nosaltres hem enterat del que ha passat quan hem anat per el carrer, que ens ho han preguntat. Escolteu, que estan fent això? Nosaltres no sabem res. Escolteu, que s'han donat? Nosaltres no sabem res. I a més han vingut ací, han presentat mocions, les han presentat en ple, s'han aprovat i avui és el dia que no n'eixet. A més, en aquesta legislatura han estat els pressupostos, no en aquesta legislatura, en aquest darrer any han estat prorrogats els pressupostos per a enguany. Creu que aquest cas ha sigut un dels problemes per a poder fer tot allò que s'haurà volgut? Un dels problemes grans ha sigut això. I en aquest cas, de quina forma hagués afrontat des del Partit Independents aquesta forma de governar en els pressupostos prorrogats? Home, jo penso que haurà sigut un benefici grandíssim per al poble. Moltes coses que no s'han pogut fer en el poble han sigut per això, perquè portem un pressupost prorrogat des del 2012. Canviant un radicalment de tema, Independents per Sollana és un grup que es caracteritza per apostar per la participació ciutadana. Totalment. De quines maneres concretes heu apostat per la participació ciutadana? Bueno, nosaltres, la nostra idea, si entrem a governar en l'Ajuntament de Sollana, és tenir un ajuntament participatiu. El poble ha d'opinar de tot el que se faça, perquè el poble és el que viu en Sollana i el poble és el que té que opinar de lo que va passar en el seu poble. Nosaltres no ho volem dins d'un despatx decidir. Nosaltres consensuarem pressupost en tots els partits. Siguen de l'opinió que siguen. Nosaltres volem el bé del poble. I si han de consensuar en tots els partits, consensuem i parlem i se reunim sempre per el bé del poble. I per supost que el poble participa. I en aquestes consultes concretes que s'han fet a la ciutadania, quins són els problemes que més ha vist vostè que transmeten o traslladen els ciutadans de Sollana? Doncs nosaltres ara que estem reunint-se en moltes associacions, la falta total de comunicació en l'Ajuntament. Se senten molt abandonats per l'Ajuntament. Molt desmotivats i abandonats. I és la paraula concreta. Referent a la participació ciutadana, va ser un dels arguments que es miren tant el grup Independents com el PSPB en Sollana,
per a paralitzar el projecte que tenia Adif per a soterrar, per a un soterrament de la calçada per a passar, evidentment per baix, el trànsit rodat. Quines eren les al·legacions que en aquest cas feren els veïns per estar en contra d'aquesta actuació? No estem en contra d'aquesta actuació. Els veïns no s'ha comunicat res, ni els han demanat opinió de res. El Partit Independent estem conforme que se faci, per supost que sí, però volem que se faci un estudi més a fons. Això és una obra que és de per vida. És una obra molt important i s'ha de pensar. No tenim que vindre els d'Adif i manar-nos a nosaltres el projecte d'ells. El mínim que podem fer és vindre i demanar l'opinió del poble de Sollana. I quan el poble de Sollana decidís el que vol fer, entonces, per supost que sí, nosaltres estem completament d'acord en que se faci, però no de la manera que s'ha presentat. Altre tema que s'ha tractat en aquesta legislatura ha sigut el tema de protecció civil. Un tema en el qual es va cessar farà quasi 3 anys el cap de protecció civil. Es va fer un conveni amb protecció civil d'Almussafes i actualment, així, paral·lelament, hi ha un altre grup de protecció civil. Quins són els motius pels quals prenen la mesura de recolzar, en aquest cas, al grup de l'antic CAP? Perquè no ens pareix xus el que ha fet el senyor alcalde. Nosaltres no sabem què és el que ha passat. Ell va decidir tancar el local, ell ha denunciat aquesta persona a nivell d'Ajuntament, quan no és així. Si tu tens alguna cosa contra aquesta persona, denuncia-lo tu personalment. Una corporació no té per què denunciar a un ciutadà del poble. I després de la manera que ho va fer. Ho va fer perquè va voler ell. Quins motius tenia? Nosaltres encara no ho sabem, Nosaltres, el poble, no sabem els motius que ha tingut, però és que, a més, ell els ha prohibit que entren a agarrar les seves coses personals, que avui en dia no queda res de lo que tenien. On està tot això si no han pogut entrar? O sigui, no és que ho ha fet d'una manera premeditada, és que no ha consultat a ningú. Va prendre una decisió tan important com aquesta, una corporació que ha estat sempre recolzant a totes les corporacions, ha sigut una agrupació que sempre en comptat tenia per tot. Gent del poble, gent involucrada en el poble. Tant estava Alicia, com estava Benito, o hasta ara, sempre han estat així apoyant el poble. De la manera que ho ha fet no ens pareix correcte. I aquesta persona se mereix tot el respecte del món. I si ell era conscient del que estava fent, que ho haguera consultat. I quines són les mesures que prendria el grup independent en cas que aplegara l'Ajuntament de Sollana com a alcalde? Tornaren a vindre al poble, per supost, comptar en ells al 100%. Són gent del poble que s'ho mereixen. Altres temes que hi ha que tractar, en aquest cas, són les obres municipals que s'han fet el 2015. En aquest cas, recordem que el senyor Vicent Coronyer va presentar les obres municipals del 2015 en el qual s'incloïen infraestructures com la millora del parc infantil de l'avinguda de Constitució, la pavimentació dels carrers, la rehabilitació del pavelló de les escoles. L'opinió de l'oposició, en aquest cas, va ser homogènia. En declaracions al diari de Sollana, aquests 3 partits posaven de relleu la manca d'informació de les decisions. Segons independents per Sollana, quines obres serien més necessàries per a Sollana a curt termini? Les principals, les preferides ara? Bueno, una de les coses prioritàries per nosaltres és habilitar l'ambulatori, la sanitat, l'educació. El que passa és que el que ha fet la corporació nova ha sigut en 3 mesos, avui vull fer el que no ha fet en 4 anys. I és el que ells han venut en el míting, el que han fet en 3 mesos. Nosaltres volem estar així per treballar 4 anys. En 4 anys tenim moltes idees i moltes coses bones per al poble, però treballar en 4 anys, no només els 3 últims mesos. Que el que s'ha fet era bo, jo no ho dubte, però torno a dir el mateix, en informació, parlant tot. No amagar de tot, perquè nosaltres hem enterat per el carrer. Jo crec que això no és. Això és una falta de respecte, ja només per la corporació, sinó per el poble de Sollana, que ens ha votat a nosaltres. Darrere de nosaltres n'hi ha molts boix de moltes persones que volen saber el per què. Altra proposta que es va fer fa ben poc a l'Ajuntament de Sollana pel grup Independents per Sollana va ser la paralització del Mitjà Sollana al·legant que podria servir com a propaganda electoral, en aquest cas per al partit polític que està governant. En aquest sentit, quin
quines eren les bases primordials per a tirar endavant aquesta moció? Només n'hi ha una, que no s'ha fet en les fetges que corresponia, és la veritat. Estem completament a favor del metge Sollana, completament a favor, en les fetges que se va fer l'any passat. Si l'any passat s'haurà fet en maio, per supost en maio. Se va fer en juliol o finals de juny, s'haurà tingut que fer quan tocava, com l'any passat. Per a nosaltres era un acte electoralista, per això presentarem. Per supost que sí. De totes formes, suposo que en aquest cas la modificació o les modificacions que podríem fer, entre altres coses, seria el canviar les dates en cas de que tocaren a l'alcaldia de Sollana. Respecte al menjat Sollana. No, nosaltres el menjar Sollana ens pareix correctíssim quan se va fer l'any passat. La gent estava molt contenta, feia més calor, els bars estaven contentíssims. Avant. Evidentment, volíem saber quines són les propostes de partit que teniu des del grup independents per Sollana. Molt bé. Nosaltres la paraula clave en aquesta campanya és recuperar. Nosaltres volem recuperar, recuperació. I què volem recuperar? Doncs volem recuperar música al carrer. Volem recuperar la cultura de l'esport, que així la veritat és que està prou falta de cultura esportiva. Volem recuperar els ullals, volem recuperar l'Agenda 21, volem recuperar Esquadra Sollana. Vull dir, nosaltres és recuperar, perquè n'hi ha moltes tradicions i moltes festes tradicionals que s'han perdut. Volem recuperar la galotxa, volem recuperar la petanca. Sé que és molt de treball, però bueno, tant jo com el meu equip entrem amb moltíssimes ganes i amb moltíssima il·lusió i junts jo crec que ho podem aconseguir si el poble ens apoya. Bé, estem acabant ja l'entrevista. Altre dels temes que volíem tractar a Sollana Televisió és en les previsions que puguem tindre respecte a aquestes pròximes eleccions que venen d'aquí uns quants dies, si vostès tenen alguna mentalitat o havien pensat en fer algun pacte de govern en cas de que les forces actuals de l'oposició sumaren més regidors que l'actual govern municipal. Nosaltres no descartem mai això. A partir del 25 parlarem. Arribat a aquest punt, té un minut per a mirar a la seva càmera, exposar tot allò que vulgui perquè els votants de Sollana elegeixen la seva opció. Nosaltres, el Partit Independents per Sollana, som un partit de poble. Vull transmetir-los a vostès la meva sensació i és que nosaltres estem ací per el poble de Sollana i pel poble de Sollana. Nosaltres no som un partit a nivell autonòmic ni a nivell nacional, treballem per el poble de Sollana. I no ens manegen cap sigla. Nosaltres som gent treballadora, gent del poble, amb moltes ganes i amb molta il·lusió. I estem ací per a tots vostès, sense discriminar a ningú. O sigui, estem ací per tots i la porta nostra estarà oberta per tot el món. Res més, moltes gràcies. Doncs bé, llavors, candidat a l'alcaldia del Partit Independents de Sollana, moltíssimes gràcies